Benvinguts a un nou informatiu de Sant Feliu Online. Aquest any, l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, des del seu projecte municipal d'alfabetització digital, convoca la segona edició dels Premis de Continguts Digitals Sant Feliu Online. Els Premis de Continguts Digitals de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat han nascut amb l'objectiu d'apropar les TIC, les tecnologies de la informació i la comunicació a la ciutadania de Sant Feliu. Aquests premis incorporen dues categories d'àmbit local, el del millor blog ciutadà i el de la millor fotografia presa amb telèfon mòbil. També incorporen una categoria d'àmbit nacional, amb la intenció de difondre i estendre l'ús de bones pràctiques amb les eines web 2.0 per part de les petites i mitjanes empreses catalanes. Tens fins al 31 de març per presentar el teu treball en qualsevol d'aquestes tres categories. El passat 23 de gener va tenir lloc l'acte de lliurament de la primera edició del Festival Online de Microcurs Sociolaborals Work on Fest. El concurs ha estat organitzat per la UGT de Catalunya amb la participació de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat i el recolzament de Ràdio Televisió Espanyola, Xarxa de Televisions Locals i lamalla.cat. Els microcurs, un format pensat per a un consum ràpid a internet, no podien superar els 3 minuts i havien de ser de temàtica sociolaboral. El guanyador d'aquesta edició ha estat La distància, de Samuel López, que tracta de manera surrealista les conseqüències que pot tenir passar massa temps fora de casa. Internet és un mitjà que es fa servir cada cop més per l'oci, però també hi ha cada cop més gent que l'utilitza per trobar feina. L'Ajuntament de Sant Feliu ha programat fins al mes de juny uns cursos d'iniciació per la recerca de feina. Des del Servei Local d'Ocupació de l'Ajuntament de Sant Feliu, a l'hora de dinamitzar les tècniques del servei, sovint detectem des de fa bastant de temps un alt percentatge d'usuàries i usuàries que utilitzen el servei nostre diàriament, que tenen fortes mancances en temes de domini de les TICs a l'hora de fer recerca de feina. Llavors hem organitzat cursos en coordinació amb Sant Feliu Online. En aquests moments s'estan desenvolupant dues accions formatives en diferents horaris per poder donar una resposta àmplia i facilitar aquesta formació a totes aquestes persones que tenen aquestes mancances. Es realitzen les classes en dos tipus d'horaris diferents, dilluns i dimecres de 12 a 2 o dijous i divendres de 3 a 7. Els grups són reduïts per tal d'assegurar una atenció personalitzada. Pues me apunté a Can Maginàs perquè me quería reinsertar en la vida laboral. Me dijeron de estos cursos de internet. Entonces me apunté, me empecemos a hacerlo, me llamaron enseguida y estoy muy contenta. Hemos aprendido el funcionamiento del ordenador, movernos a través de internet, buscar trabajo a través de diversos portales. Ahora vamos a empezar a hacer el currículum para enviarlo a las empresas y para cómo se mueven, nos podemos mover en internet. Tal com ens explica la Juani, tots aquells que pugueu estar-ne interessats, només cal que us dirigiu al Centre Municipal de Formació Ocupacional Can Maginàs. Què ha dit que un petit comerç ha d'invertir molts diners per tenir presència a la xarxa? El comerç Nux ha aprofitat una eina tan senzilla com un blog de WordPress per muntar un lloc web d'allò més dinàmic. Si voleu conèixer més coses sobre les dues botigues que tenen a Sant Feliu i Molins de Rei, només cal que visiteu www.nux.es.
seguir contant.